Salut, xops del barranc, xops de llum, xops de tendror. Esteu clavats dins del fang d'aigües vives de verdor. Les fulles són panderetes tocades pels dits del vent. Les fulles són banderetes que tremolen suaument. Entre les gòtiques branques enllugassats i enardits pul·lulen les trompes franques els filarmònics mosquits. Entre l'herbeta mesquina es passeja el caragol, beca una rossa gallina a l'eruga que cau al sol. En la bassa més propera la granota fon metall i es contempla la papera en l'aigua de son mirall. Xops amunt entre les fulles el raig de sol juga i riu, d'ocells salten les paraules branca a branca i niu a niu. Tota aquesta massa verda inocula dins maçanc una esgarrifança gerda. Xops, xops de llum al barranc, graciosos, solitaris, tan amunt haveu crescut que us veig extraordinaris i us dic amb joia salut.